Aquest projecte va néixer de la necessitat de millorar els processos d'ingressos i alta hospitalària. L'objectiu és donar les altes abans de les 12 i fer els ingressos abans de les 4 de la tarda. El que fem és a la reunió de les 9 del matí, ens reunim els metges, les infermeres, la gestora de pacients, la treballadora social i jo, i repassem tots els pacients i repassem que realment totes les altes que teníem previstes estan bé i podran marxar. Vale, comencem el passe, tac pendent i placa. I en aquest passe el que fem és donem una previsió de l'ingrés que tindrà un pacient que acaba d'arribar de la sala i durant aquests dies el que hem d'optimitzar són totes les activitats necessàries perquè el pacient quan marxi d'alta el dia d'abans ho tingui tot gestionat. La pissarra que tenim al control d'infermeria, el que fem és apuntar totes les altes, apuntar les ambulàncies que hi haurà, si algú necessita alguna cosa especial, i apuntem els ingressos que vindran a la sala d'urgències, de la UBIR i de domicili, si cau. Una vez se termina el pase, lo que hacemos es ir a ver a los pacientes que ya hemos decidido días previos que se marche ese día. Entregamos el alta que se supone que lo hemos revisado el día anterior y después continuamos con el pase de visita de los ingresos y de los pacientes que están evolucionando. Venimos con los papeles del alta. Incluso al pacient l'animem a que col·labori amb nosaltres perquè per ell el que volem en benefici és que ell sigui el màxim autònom en el moment de l'alta per les seves necessitats i que no tingui que tornar a reingressar. He sigut molt, molt professional i m'he sentit molt ben atendido. Com a equip ens ha ajudat moltíssim perquè estem colze a colze, treballem colze a colze. Si un fa la feina malament, tot va malament, o sigui que ens hem d'ajudar molt perquè tot rugi i surti perfecte. Hem aconseguit que l'equip estigui acostumat a treballar d'una forma ordenada, és molt més responsable de la seva feina, que cadascú té la seva responsabilitat i que la fi de tot és poder ajudar a que el llit hospitalari sempre estigui al màxim optimitzat a nivell d'atenció sanitària i tant pacients que són molt fràgils i que es troben urgències, puguin venir el més ràpid possible. La sensació és que el pacient se va més tranquil. De punt de vista d'organització, pues, hem fet més grup, perquè un procés pues, influye en el resto. Entonces, trabajamos todos, yo creo que nos comunicamos mejor para que el proceso fluya de una forma más espontánea y se ha convertido esto en nuestro sello de identidad de la sala.